Us presento aquest gosset tan simpàtic que és en Duki. Duki, saluda. Molt bé, Duki. Doncs és molt intel·ligent, en Duki. Que saps parlar? No saps parlar? Segur? No. No? No. Com veieu, és intel·ligent, Aquí tinc un sobre. Sí, olora bé, perquè ara has d'adivinar, Duki, el que hi ha aquí escrit. Què hi ha aquí escrit? No. Com que no? Concentra't bé. Què hi ha escrit? No. Pensa bé. Què hi ha escrit? No. No, no saps què hi ha? No. Un últim intent. Què hi ha escrit? No. No? No. Doncs avui no té el dia. Mirem el que hi ha escrit. A veure, ajuda'm a treure el paper. No. Ho has adivinat. No. Potser es penseu que només sap dir que no, aquest gos. Però sap dir alguna més. Duki, vols això? Sí. Doncs fins una altra i que vagi bé. Ai, Duki, sisplau.